És una iniciativa molt interessant perquè permet que pobles petits o mitjans puguem accedir a programacions de circ i per tant ens permet programar activitats que normalment no podríem programar. Estem convençuts de que la gent necessita cultura, la gent necessita riure, necessita circ i és molt important poder arribar a tothom. Ens encanta sobretot que hi hagi circ i aquest tipus de circ és un circ molt cuidat. Gent que potser no es mou a la gran ciutat pugui gaudir d'aquests espectacles, que costa de trobar en els pobles petits un nivell tan alt. Pilars bàsics de la cultura són aquests espectacles com aquest circ, que difícilment podríem portar-los aquí si no fos pels convenis aquests que fem amb el Departament de Cultura. El millor que pot tenir és que es vagi repetint. Tot això ha de continuar, el circ s'ha de conèixer i creiem que és molt valorada per tothom i per fer país. I esperem poder-ho continuar fent perquè ara ja hem posat una llavor.